Bon dia a tots i a totes. Benvinguts a la nostra roda de premsa anual sobre la campanya de la renda. A mi sempre m'agrada començar dient que els gestors administratius com a assessors fiscals van començar amb la renda. Quan es va canviar l'impost, es va convertir en una utilització que el que intentava trobar era la capacitat econòmica del contribuent per gravar-la i que va necessitar d'uns professionals per implantar-la en una societat que estava acostumada a uns altres impostos i aquests professionals van ser els gestors administratius. Com a novetat d'aquesta campanya, que no és directament relacionada amb la renda, però que sí que és molt útil, és que els gestors administratius són entitats emissores de certificats digitals, amb la qual cosa qualsevol contribuent que s'apropa als nostres despatxos els podem generar certificats digitals i amb el certificat digital baixar dades fiscals d'una manera molt còmoda i molt ràpida pel contribuent. Bé, m'acompanyen a la taula el doctor Jordi Altaió, que és el ponent de la Comissió Fiscal del Col·legi, i el doctor Lluís Alonso, que és membre de la Comissió Fiscal i catedràtic de Dret Tributari de la Universitat de Barcelona. Ja sense més preàmbul, té la paraula el doctor Altaió. Bon dia a tothom. A veure, jo volia fer esment de 3 temes. El primer tema del que us vull parlar és la falta de novetats a la renda de l'exercici 2017. És dir, la renda de l'exercici 2017 és molt semblant a la renda de l'exercici 2016 perquè novetats legislatives no hi ha hagut. Però sí que voldria fer referència a 2 temes que encara que no són novetat tècnicament o jurídicament del 2017, sí que ens hi trobarem perquè serà el primer any que ens trobarem amb aquests fets. El primer és la devolució dels interessos de les clàusules sol de les hipoteques. I el segon és l'operació del Banc Popular. A veure, respecte al primer, que és el de les clàusules sol, tots sabem que hi ha una regulació específica per com s'incorporen la devolució dels interessos a la renda del 2017 i tenim que tindre clares 3 coses. La primera, que la devolució dels interessos no s'integra a la base imposable, és a dir, no són més ingressos. La segona és que el que s'ha de fer amb aquests interessos que ens han tornat està en funció de si els interessos els vam utilitzar com a base per fer la deducció amb inversió en vivenda habitual o aquests interessos els vam utilitzar com a despesa amb rendiments del capital immobiliari o amb rendiments d'activitats econòmiques. En aquest darrer cas, és a dir, si aquests interessos van ser despeses deduïbles dels rendiments del capital immobiliari d'activitats econòmiques, el que hem de fer són complementàries dels exercicis que ens estan tornant els interessos. Si, en canvi, aquests interessos els fem fer servir de base per aplicar la deducció per inversió en vivenda habitual, el que tenim que fer és calcular aquesta deducció que ens vam fer amb l'exercici del qual ens estan tornant els interessos i aquesta deducció sumar-la a la quota líquida de la renda de l'exercici 2017. És important tindre en compte una cosa, que en 2 casos, tant si hem de fer una declaració complementària com si hem d'incorporar a la quota líquida la deducció que ens vam fer, això només s'ha d'aplicar als exercicis no prescrits. I això és important saber-ho. És dir, si el banc m'ha tornat interessos que corresponen a exercicis fiscals anteriors al 2013, és dir, del 2012, del 2011 o del 2010, jo només tinc que incorporar o fer complementàries dels interessos corresponents al 13, al 14, al 15 i al 16, perquè a partir del 12 inclusiu enrere estan prescrits. Amb la qual cosa cal veure quan el banc ens envia la devolució dels interessos, que ens digui quin import correspon a cada any, perquè hi haurà anys que no incorporarem perquè estaran prescrits. Això era el primer tema que us volia parlar i el segon tema és l'operació del Banc Popular. És a dir, aquest any ens trobarem, evidentment va ser aquest any perquè recordeu que el Banc Popular va desaparèixer el 2017, que tots els inversors que tenien accions o bonus del Banc Popular el 2017 tenen o rendiments del capital mobiliari negatius o tenen pèrdues patrimonials.
I això és important assenyalar-ho perquè si en algun moment els tribunals obliguen el Banc Santander o el Banc Popular a tornar una part de les pèrdues ocasionades, tindrem en el moment que ens tornin alguna cosa un guany patrimonial. Si no vam declarar la pèrdua patrimonial, no la podrem compensar. Amb la qual cosa és important que tothom que hagi tingut accions del Banc Popular o bonus del Banc Popular recordi que els ha d'incorporar a la declaració de renda del 2017. Ja us anticipo que tota la gent que tenia accions del Banc Popular o bonus del Banc Popular, que insisteixo, té un rendiment del capital negatiu o té una pèrdua patrimonial, aquesta informació a les dades fiscals que té l'agència tributària no hi és. I com que no hi és, ha de ser cada un del contribuent que revisi si realment tenia bonus o accions del Banc Popular i ho incorpori a la seva declaració de renda. Si tenies accions o bonus del Banc Popular i agafes l'esborrall que t'envia l'agència tributària, evidentment tampoc no hi és. És a dir, no ho tenen en compte. Jo no sé si és perquè no ho saben o perquè no volen. Aquest era el primer tema que us volia parlar, que són dues novetats no tècniques, però sí que ens trobem en la declaració de renda del 2017, insisteixo, la devolució d'interessos per les clàusules sol i les accions del Banc Popular. I després volia fer referència a una situació que hem analitzat des del col·legi i que és les inexactituds, les faltes d'informació i la poca cura que hi ha respecte dels esborralls de les declaracions de renda. Mireu, nosaltres, el Col·legi de Gestors fa aproximadament 800.000 rentes a l'any. És a dir, no el col·legi, dels col·legiats. Això representa més o menys un 40% de les declaracions de renda que es presenten a Catalunya. Se'n presenten vora 2 milions de declaracions i nosaltres, el nostre col·lectiu, en fa 800.000. És a dir, som el col·lectiu que més declaracions de renda presenta a l'agència tributària. I el que hem fet ha sigut, durant els anys d'experiència, revisar què passa amb els esborralls que fa l'agència tributària. I hem arribat a la conclusió que vora un 30% d'aquests esborralls o són inexactes o són incomplets o tenen errors. Un 30% és moltíssim. I això es prové bàsicament perquè l'agència tributària, a les seves fonts d'informació, no tenen sempre el necessari rigor. I us poso un exemple. Si vosaltres teniu un ascendent, un avi, que conviu amb vosaltres i a l'avi li donen un grau d'incapacitat de minusvalua, teniu que incorporar l'avi a la vostra declaració de renda, sempre i quan guanyi menys de 8.000 euros a l'any, i teniu una deducció molt important. Si vosaltres mireu els esborralls, aquestes circumstàncies familiars de tindre fills o tindre avis a càrrec o separacions, divorcis, etc., amb els esborralls no surt. Tampoc hi surt la gran majoria de subvencions. És a dir, si reps subvencions per arreglar un ascensor o per la compra d'un pis o allò dels cotxes, no sé com es deia allò dels cotxes, del plan PIBE, doncs normalment el del plan PIBE surt un any després de quan s'ha de posar. Tampoc incorporen la gran majoria de deduccions per lloguer. Recordeu que la deducció per lloguer, l'autonòmica encara existeix, i la deducció estatal per lloguer hi ha un règim transitori perquè va desaparèixer a l'1 de gener del 2015, però la gent que es va aplicar la deducció per lloguer abans del 2015 la pot seguir aplicant la deducció estatal pel règim transitori. Doncs bé, a la gran majoria d'esborralls aquesta deducció pel lloguer no hi és ni l'autonòmica ni l'estatal règim transitori. Hi ha una situació que és kafkiana, que és la titularitat dels immobles. Tots sabem que la titularitat d'un immoble ve donada pel titular que apareix al registre de la propietat.
Doncs no em pregunteu per què, perquè no ho sé. L'agència tributària, la titularitat dels immobles, no la treu del registre de la propietat, sinó que la treu del catastre. I el catastre, que l'han revisat, hi ha molts errors, principalment per què? Perquè si tenia un immoble que és titular de 3 persones, al catastre només surt el primer titular i els altres 2 no hi surten. Amb la qual cosa, els esborralls incorpora tota la titularitat d'un pis que és de 3, l'incorpora una sola persona. I això està malament. Després estan malament també les quotes que es paga als sindicats, als partits polítics i totes aquestes coses, a la gran majoria d'esborralls no es tenen en compte. Amb la qual cosa vull arribar a una conclusió que és la següent. L'agència tributària té una obsessió, dues. La primera obsessió és que no vol paper de cap de les maneres. Ja no accepta declaracions en paper. I la segona obsessió és facilitar als contribuents que puguin presentar la seva declaració de renda. I per això han utilitzat diferents sistemes al Renta Web i aquest any han incorporat 2 sistemes per fer la declaració de renda que a mi em semblen personalment i al nostre col·lectiu en general una manera de frivolitzar i banalitzar d'una forma espectacular un impost com és el de la renta que afecta a la gran majoria dels contribuents, és a dir, totes les persones físiques que tenen ingressos fan declaracions de renda. Aquests 2 mitjans que ha incorporat l'administració, l'agència tributària aquest any, és per un costat l'aplicació amb els mòbils i per altre costat és poder fer la declaració de renda per telèfon. Mireu, el de l'aplicació dels mòbils, el primer dia que es va funcionar ja es va col·lapsar perquè s'hi van connectar 400.000 persones en un dia. I aquesta aplicació dels mòbils té un problema i és que, amb la nostra opinió, està pensada perquè la gent no revisi la declaració de renda. Si ho proveu i proveu d'entrar a la vostra declaració de renda mitjançant l'app dels mòbils, veureu que us dona les dades, heu de saber quines dades són i si estan bé, i després us fa la liquidació de l'impost. Però per poder veure la liquidació de l'impost i per poder veure les dades has d'entrar en aquestes pàgines, perquè el primer que et surt a l'aplicació del mòbil és a devolver 87 euros, enviar declaració. És dir, la idea que subyace és, com que el primer que jo li dic és que su declaración de renta es a devolver 28 euros, dele al botón, presente la declaración y olvídese. Mireu, això és frivolitzar. I és frivolitzar perquè si tan senzill és la declaració de renda i tan fàcil és presentar-la i tan fàcil és no es miri res, presenti-la que li tornarem els diners, us voldria preguntar com s'explica que el manual pràctico de renta que edita la pròpia agència tributària té 1.140 fulles. 1.140 fulles. És dir, un impost tan senzill com vol fer-nos entendre l'agència tributària, que és pique aquí, diga que sí, i s'ha acabat. La pròpia agència tributària, quan l'explica, ocupa 1.140 fulles. I el segon nou mètode, que és el del telèfon, això per mi és que ja no té nom. És dir, tu et truques amb un telèfon, no saps qui t'agafa el telèfon, no saps quina formació té, no saps quins coneixements té, i vas i tu li expliques la teva vida i tus ingressos. Llavors et contesta una persona, mire, le sale tanto. Imaginem-nos per un moment que aquesta persona s'equivoca. Tu a qui li reclames? A una voz d'un telèfon. A mi, si el de l'APP ja em sembla frivolitzar i banalitzar, el del telèfon és que per mi ja no té nom.
Jo estic molt d'acord i a tots els col·legiats estem d'acord que s'ha de facilitar la feina del contribuent, però el que no es pot fer és enganyar-lo. Enganyar-lo i dir-li, escolti'm, això és com si vostè es posa a jugar una partida dels marcianos en el telèfon mòbil. Escolti'm, tinc un impost que és el de major recaptació a Espanya i que per explicar com es fa la declaració s'ocupen 1.140 pàgines. I vostè el que vol és que jo apreti un botó, no em preocupi de res, no revisi res, no faci res i enviï la confirmació. Per últim, una leyenda urbana. Com més aviat presentes la declaració de renda, no vol dir que més aviat et tornin els diners. Això és un misteri que es deu perdre per les ondes electromagnètiques de los programes de l'agència tributària i tu no saps mai quan et tornaran els diners. És a dir, poden trigar 3 dies, poden trigar 2 mesos o poden trigar 1 any. Nosaltres presentem rentes d'esposo o esposa, una a les 9 del matí i l'altra a les 9:02, un cobra al cabo de 15 dies i l'altre cobra al cabo de 6 meses. Com és que això es perd per les ondes? Nadie lo sabe. I per últim, només fer una reflexió respecte dels requeriments de l'agència tributària. És a dir, l'any 2016, la renda del 2016, va portar el 2017 a tots els companys a patir una avalanxa de requeriments que no us podeu ni imaginar. Però requeriments, que faci requeriments al Departament de Gestió, la inspecció no fa requeriments, qui fa requeriments és el Departament de Gestió. Jo trobo molt bé que l'agència tributària faci un requeriment demanant informació. El que no trobo gens bé és que sin encomendarse a nadie et faci una liquidació paral·lela. I això és d'una gravetat sorprenent amb les imputacions de renda. Imaginem que jo faig una declaració de renda i tinc un immoble que no és mi vivenda habitual. El que faig és mi segunda residència. Doncs m'imputo una renta immobiliària. I presento la declaració de renda. Imaginem que l'agència tributària té en su base de datos, insisto, els immobles els treu del catastre, que jo en lloc de tindre, perdoneu-me, una segona residència, segons sus datos tinc 2 segundes residències. Però resulta que la segunda residència que diu l'agència tributària que és meva, no és meva. No és meva. Sabeu quina és la conseqüència? Jo li tinc que demostrar a l'agència tributària que aquest immoble no és meu. Jo tinc que demostrar que l'immoble no és meu. No serà l'agència tributària que tindrà que demostrar que l'immoble sí que és meu. Doncs escolteu-me, quan contestes dient a la liquidació provisional no m'imputi aquesta renta immobiliària perquè aquest immoble no és meu, sabeu què us contesta? Que o porteu un certificat del registre de la propietat a veure de qui és l'immoble, perquè si no ho porteu i demostreu que no és vostre, us mantindrà la imputació de renta d'un immoble que no és vostre. I això és carregar el contribuent, és a dir, jo mantinc en el reste de la propietat, tinc que demanar un certificat, el tinc que enviar a l'agència tributària perquè ells presumeixen que un immoble que jo no he declarat perquè no és meu, sí que és meu. Moltes gràcies per tot i li dono la paraula al doctor Alonso. Bon dia a tothom. Jo els hi parlaré uns moments de quina és la situació en la que es troben els autònoms respecte de la deducció de les seves despeses deduïbles a l'àmbit de l'IRPF. El tema no és que tingui una relació directa amb la campanya de renda, és que sempre està d'actualitat. Sempre està d'actualitat i, a més, coincideix amb el temps que últimament s'estan fent autèntiques campanyes de comprovacions de les despeses per part de les oficines de gestió i cal puntualitzar algunes coses. Cal puntualitzar algunes coses perquè si observem els criteris que segueix l'administració tributària i observem el que diu la llei i el que opinen els tribunals, doncs veurem que hi ha algunes divergències importants que cal conèixer i cal actuar en conseqüència. A veure, com vostès saben, els autònoms tenen una sèrie de despeses que són inherents a la seva activitat i després hi ha potser uns altres despeses
que en principi podríem dir que no són tan absolutament imprescindibles, però que a la vida quotidiana sabem que és molt difícil no incórrer en aquestes despeses. M'estic referint, per exemple, quan un professional, un gestor, per exemple, té un client, el té que convidar a dinar per parlar d'un tema o el té que anar a visitar i té que desplaçar-se a la fàbrica que té aquest client fora de Barcelona, per exemple, o té que fer una sèrie de despeses X que després es troba que les oficines de gestió de l'agència tributària no és que li discuteixin, sinó que li anulen, li esborren. És a dir, es fa una comprovació de despeses i es diu no, aquesta no l'accepto, aquesta tampoc. Per què? Doncs perquè, en el fons, sembla que l'administració encara no ha entès quin és el criteri que marca la llei. La llei parla avui dia de la correlació entre ingressos i despeses. Aquest és el criteri. És a dir, una despesa que està relacionada amb l'obtenció d'ingressos és una despesa deduïble a l'hora de computar la renda que deriva de la realització d'aquesta activitat econòmica. Aquest és el criteri i a partir d'aquí no hi ha espai per aplicar, diguéssim, l'estisora i començar a argumentar que aquesta despesa no és necessària o, com veiem a vegades, que aquesta despesa no s'ha acreditat prou el que és la seva relació amb l'obtenció d'ingressos, que són algunes de les coses que sovint s'argumenten per part de l'agència tributària. El criteri legal és el que els dic, és a dir, correlació d'ingressos amb despeses. En canvi, abans, i m'estic remuntant abans de l'any 95, la llei deia una altra cosa. La llei parlava de despeses necessàries. Clar, amb l'entorn d'aquella època, fa ja 23 anys, doncs sí que podíem potser admetre que algunes despeses que pot tenir l'autònom no eren estrictament necessàries, no eren imprescindibles. Però això va canviar i el legislador va arribar a la conclusió de que a vegades hi ha despeses que no sent absolutament imprescindibles sí que van lligades a l'obtenció d'ingressos. I per això es parla de correlació. Tornem a l'exemple que posàvem. Si un gestor convida a un client per parlar d'un tema, per veure si aconsegueix que se li encarregui una feina determinada, possiblement no sigui una despesa absolutament indispensable, però del que no hi ha dubte és que és una despesa lligada al desenvolupament normal de l'activitat, que hi ha una interrelació claríssima entre aquesta despesa i els ingressos que pot comportar després la realització d'aquesta tasca professional. Doncs bé, com els dic, l'administració sobre aquests criteris, falta d'acreditació, que és una forma genèrica de rebutjar tot el que vulguis rebutjar, o de no haver demostrat la necessitat o la relació amb l'activitat, que és també una altra fórmula genèrica que veiem sovint, el que fa és girar aquestes paral·leles de les que parlava el doctor Altalló, de tal manera que si ens rebaixen les despeses deduïbles, evidentment surt més alta la quota a pagar. Evidentment, si aquesta és la resolució de l'administració, ho podem discutir. És més, entenem que val la pena plantejar-se discutir-ho, i discutir-ho seriosament. Discutir-ho té un cost. És a dir, l'administració acaba la seva tasca, gira la liquidació i a partir d'aquí ja no té més costos. Els costos d'alguna manera se li traslladen al contribuent que no està d'acord i té que anar a veure del seu gestor, un professional, que li prepari les al·legacions conseqüents. L'administració és probable que es mantingui la seva posició i no alteri el veredicte, amb la qual cosa ens obliguen als tribunals. I si anem als tribunals, doncs tenim més despesa del professional i tenim també les despeses de procurador i tenim el risc de que ens imposin costes, si perdem. Però tot i així, entenem que val la pena plantejar-se discutir aquest tipus de qüestions fins a arribar als tribunals de justícia, encara que això suposi esperar potser 4 o 5 anys fins que l'assumpte acabi. Per què? Perquè té moltes possibilitats de que acabi
bé, en el sentit de reconeixent el dret del contribuent a mantenir aquestes despeses que estan lligades amb l'activitat. I ho diem amb aquesta fermesa perquè coneixem bé en el col·legi la jurisprudència del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya. Remarco això, de Catalunya, perquè cada Tribunal Superior de Justícia pot tenir una opinió més o menys no coincident. En canvi, el de Catalunya, des de fa bastants anys, ens està dictant una sèrie de sentències on es diu clarament el següent. En primer lloc, la despesa comptabilitzada, si és proporcionada i raonable respecte de l'activitat a la qual va lligada, no és discutible. Però si fos discutible, a qui li correspon la prova de que no és una despesa deduïble és a l'administració. Quan aquí sempre se'ns està invertint els termes i se'ns diu provi vostè que aquesta despesa estava lligada a la seva activitat. No és al revés, provi-ho vostè perquè jo li dono la despesa comptabilitzada, jo li dono una despesa que és proporcionada respecte de la meva activitat i els ingressos que merito, és a dir, que si vostè no està d'acord, el que diu el tribunal és que sigui l'administració qui corri amb la càrrega de provar el contrari. És a dir, tenim present quina és la doctrina del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, insisteixo, reiterada. Caldria fer una crida, potser, a que les oficines de gestió, almenys dintre de l'àmbit de Catalunya, tot i que tindria que ser a nivell estatal, doncs realment moderessin els seus criteris, donat que moltes vegades s'estrellaran amb el que és la doctrina dels tribunals. I clar, vostès diran, i per què no es produeix aquest canvi de criteri, aquesta suavització, aquesta moderació del criteri administratiu, apropant-se a el que després surt a les sentències judicials? Doncs perquè el sistema, tal com funciona, i el doctor Altaió ja ha incidit en això d'alguna manera, és un sistema d'autoliquidació on tota la feina la fem els contribuents, on l'administració només controla amb criteris realment molt durs, molt severs, però que després no té responsabilitat. És a dir, no hi ha mecanismes d'establiment de responsabilitat. Nosaltres sí que tenim uns mecanismes de responsabilitat. Si ens equivoquem al fer l'autoliquidació, ens corregiran, tindrem que pagar més, tindrem que pagar més amb interessos i, a més, és probable que hi hagi una sanció. En canvi, si l'administració s'equivoca, l'únic que podem aconseguir és no tenir que pagar allò que ens va demanar o si ho hem pagat que ens ho torni amb interessos de demora. Ningú ens compensa pel temps perdut, per l'esforç, pel neguit, per la despesa amb professionals, amb procuradors, inclús per el que seria una despesa que tindria que incidir en la globalitat de la societat, utilitzar d'aquesta manera els tribunals de justícia, que tindrien que estar possiblement per unes altres coses. I, a més, el transcurs del temps. És a dir, tots aquests conflictes es mengen el temps i les energies, sobretot de la societat, però també en part de l'administració. Bueno, ara obrim un torn obert de preguntes. Si teniu qualsevol cosa, dieu a qui voleu fer la pregunta i endavant. Volia saber si tenen un estudi o si podia fer una estimació de quin impacte econòmic té això, perquè en teoria aquestes dades van en perjudici del contribuent. Sí, però pensa que un estudi de l'impacte econòmic, és a dir, de la recaptació, no el tenim. No el tenim present, que són moltíssimes declaracions amb quotes molt diferents. Sense tot puc dir-ho, però no ho sabem. Hola, Bon dia. volia saber si heu detectat ara una incorporació de poder fer la declaració de la renda per una trucada de telèfon o per l'aplicació, si heu detectat que hi ha contribuents que han intentat aquest any fer la declaració amb 3 clics en lloc d'anar al gestor, si heu detectat alguna. A veure, jo parlo pel nostre col·lectiu. Jo crec que el tipus de contribuent que utilitza els 3 clics del telèfon és un contribuent que té uns ingressos molt senzills. És a dir, té un salari i com a màxim tindrà 25 cèntims d'interessos. I aquest tipus de contribuent normalment no és el nostre client.
Un tema. Aquests els veurem al setembre. És que ara no sabem, però és que cada mes de setembre, i el doctor Altaió ja ho ha dit, als nostres despatxos ve molta gent. I sempre amb un desconeixement, igual que es fan campanyes amb un impacte molt important, mediàtic, dient mira, i tens ara el rentaweb, la trucada de telèfon, tal, haurien de fer el mateix, incidir el mateix en un tema, és la responsabilitat és teva. Perquè el que ens sorprèn és que tothom sap lo de clica, em baixo l'app, confirmo el rentaweb, tal, però al setembre, quan els veiem, ningú sap que la responsabilitat és seva. O sigui, algú en la campanya d'imatge està fallant, perquè després les dius, no, és que això ho pagaràs i darrere vindrà l'expedient sancionador. Jo crec que es tindria que fer la mateixa incidència en els mitjans que es donen per facilitar aquest impost complex, la mateixa en què la responsabilitat és teva. Respecte al servei d'atenció telefònica, al igual que hi ha gent a les plataformes que fan el curset aquest, els d'atenció telefònica no és un funcionari habilitat qui atén, no? No, nosaltres vam fer una prova els primers dies que funcionava això del telèfon i la pobra noia que ens va agafar el telèfon estava absolutament col·lapsada. Vuelva a llamar más tarde. ¿Qué es una EPT o qué es...? No ho sé, però et puc assegurar que un funcionari no és. Almenys no va donar aquesta impressió. Llame más tarde. Digue'm. Dues preguntes. Una al Jordi. Aquest 30% és sobre les 400.000 declaracions que feu vosaltres o feu una extrapolació? Una extrapolació. Sí, els 2 milions que es presenten, nosaltres entrem en tones 800.000 i un 30% dels 2 milions d'esborralls està malament. I després, una qüestió més tècnica, vostè ha parlat d'una sentència del Tribunal Superior de Justícia. L'Agència Tributària normalment juga amb sentències del Tribunal Suprem. Vol dir que aquestes s'acaben al Tribunal Superior, ja no van més amunt? Sí, ho he enfocat així justament perquè estem parlant sempre, la majoria de les vegades, de liquidacions d'una quantia que només té una instància, que és el Superior de Justícia de Catalunya. És a dir, si estem parlant de 3, 4.000, 5.000 euros o menys, això no anirà més enllà del Superior de Justícia de Catalunya. És a dir, l'Agència Tributària d'aquí sap perfectament el que li dirà el Superior de Justícia de Catalunya i tot i així continuem igual. I aquesta tendència de dades als borradors s'ha aguditzat en els últims anys? Ha anat a més? O és una tònica de... És una qüestió històrica, és a dir, jo crec que han anat millorant. És a dir, abans hi havia moltes més errades i moltes més dades incompletes. Han anat millorant, però clar, el que no es pot fer és abarcar-ho tot. Vol dir d'alguna manera, Jordi, que quantes més facilitats tecnològiques de clics hi ha, més errors es poden produir? Jo estic convençut de que el que subyace en el fondo és, miri, vostè no es revisi la declaració de renda. No la revisi. Vagi i presenti-la. Clar, si la tendència és aquesta, vol dir que si jo no em reviso absolutament res, imagina't què trigues en fer 4 clics en un telèfon portàtil. 4 minuts per fer una declaració de renda ben feta. T'hi has d'estar entre com a mínim mitja hora o una hora. I tu no t'estaràs mitja hora o una hora mirant el telèfon mòbil, perquè a més si ho mires a la pantalla no es veu res. Si voleu proveu i us surt un PDF que intentar veure el que posa allà és inhumano, llavors te l'has de descarregar, posar-lo en un fitxer a l'ordenador i treure't el paper. Que tota aquesta feinada la gent no la fa, la gent el que vol és ¿cuánto me sale? Menos 2,47, ping, Dios. Amb la idea aquella que us deia abans, quan més de pressa enviï la declaració de renda, més de pressa em pagaran, que això no és veritat. I a més, tingueu en compte que ara, si us heu adonat, cada any la campanya de renda comença abans. Aquest any va començar el 4 d'abril. Al final farem les declaracions de renda el mes de febrer.
Alguna pregunta més? Bueno, doncs esperem a veure si l'any vinent la renda ja es fa per l'smiley aquell que es fa, sabeu, les botigues quan surts i hi ha una cara verda, una groga i una vermella. Escolta, i gràcies a tots per venir.